De la situació jurídica que s'ha produït amb no només l'encarcerament dels membres del govern i doncs, la judicialització de la mesa del Parlament, sinó també, per exemple, de la inculpació i l'exposició a penes de ciutadans i ciutadanes que en l'exercici de la seva llibertat d'expressió han sigut inculpats, doncs ve donat perquè el sistema polític en què ens movem és un sistema polític que s'ha demostrat totalment fallit, que és fruit d'una transició que no va ser realment mai i que des d'un punt de vista local ens preocupa que l'alcalde de Lleida i el seu seguici de companys que ajuden a governar-lo, que són PP i Ciudadanos, doncs el justifique i el disculpe. El mateix discurs d'ahir de l'alcalde en la commemoració del bombardeig del Liceu va ser realment deplorable i indigne. No pot ser que digui que està molt trist, però al mateix temps que vingui a dir que al cap i a la fi si són a la presó és perquè han comès un delicte i per tant s'ho han buscat. Des d'aquest punt de vista, nosaltres, els 4 grups que som avui aquí, el que volem és precisament fer una crida a l'alcalde perquè rectifiqui el seu posicionament, fer també una crida a la ciutadania perquè tingui clar que no tothom a l'Ajuntament té aquesta situació o aquest posicionament tan indigne i que des del punt de vista dels nostres grups polítics estem davant d'una situació de total anomalia democràtica, de judicis que ja està presa la decisió, està pres el fallo pràcticament abans de fer les vistes prèvies. La demostració és que el dia de la Hispanidad ja se sabia que els Jordis serien empresonats i el dia abans de la compareixença a l'Audiència Nacional ja se sabia que el mig govern seria empresonat de forma incondicional. I per tant, des d'aquest punt de vista, no és que la política s'hagi judicialitzat, sinó que la justícia s'ha polititzat, que és una cosa encara molt més greu perquè ens pot portar a una situació de desbocament molt més difícil de controlar. I des d'aquest punt de vista, si l'Ajuntament de Lleida no és capaç de fer un posicionament clar i rotund a favor de la democràcia, contra les injustícies i per damunt de tot en l'exercici de les llibertats dels representants legítims del poble de Catalunya i de la ciutadania, crec que també hem de demanar i reclamar que la ciutadania estigui amatent, que estigui disposada a posicionar-se i a defensar allò que és legítim, el que és, insisteixo, el govern que ara està empresonat per raons de caràcter merament polític i també l'exercici de les llibertats individuals que ara mateix estan en alt risc.